Que Déu us beneixi. Jo sóc mossèn Mussol, l'encarregat de vetllar per les ànimes dels habitants d'aquesta vila. Casa meva és casa de Déu i, per tant, és casa de tots. Aquell que necessita protegir-se de quan venen els enemics o resguardar-se del vent i de la pluja, trobarà les portes de casa meva obertes. Jo visc a la catedral i aquí, com els altres clergues, faig vida espiritual. Em passo el dia resant i pensant, resant i pensant. I llegint. Sabeu, avui dia tots sabeu llegir, però a l'edat mitjana gairebé ningú no en sabia. Els clergues som els únics que sabem llegir i escriure, i és per això que tenim les millors biblioteques dins dels nostres monestirs. Jo em dic mossèn Mussol, perquè em passo moltes nits despert llegint i llegint, i perquè sóc l'encarregat de que tothom es porti bé i no cometi cap pecat. Quan algú comet un pecat, Déu el castiga. Déu em comunica a mi personalment quin és el càstig que ha decidit per aquesta persona. Déu és compassiu i sovint em diu que puc perdonar el pecador o la pecadora si aquest o aquesta paguen una petita multa, una mena d'impost. Gràcies a aquests impostos, els clergues podem continuar menjant i resant. Vull dir, resant i pensant. Jo, com la comtessa Carablanca, també cobro impostos als camperols per treballar a les meves terres. En canvi, els protegeixo del vent i de la pluja i rezo per les seves ànimes. Gràcies a les meves oracions i als sermons de cada diumenge, educo a tota la vila i els ensenyo que si no es porten bé, em pagaran les conseqüències a l'altra vida. Per això, recordeu, cal venir a les cerimònies religioses per poder salvar la vostra ànima.